Magnífic, senyor rector de la Universitat Pompeu Fabra, senyora vicerectora, professors del Consell de Govern, amigues i amics, família. Quan vaig assabentar-me que el Consell de Govern d'aquesta universitat havia decidit atorgar-me un doctorat honoris causa per la meva trajectòria com a editor i historiador, em vaig sentir molt afalagat i vaig experimentar una satisfacció molt especial. Però també, immediatament, vaig sentir una fiblada d'angoixa, una mena d'alerta íntima que em va fer baixar del pedestal. I si aquest honor m'arribava per un excés de generositat de la Universitat Pompeu Fabra, per una mena de happy misunderstanding? Deixeu-me dir-vos de seguida que la meva feina d'editor no l'he viscuda mai com un treball, sinó com una celebració, i que els déus del llibre sempre m'han beneït per alguna raó esotèrica pròpia de la seva condició irracional, amb tota mena d'aventures que han fet del meu treball una gratificació constant i permanent. Així doncs em preguntava, per què mereix una vida de treball que en ella mateixa ha estat un premi? Per què aquesta vida de treball mereix un premi? He fet per esbrinar-ho. És possible que el Consell de Govern d'aquesta universitat s'hagi emmirallat davant el mosaic que he anat construint al llarg de 55 anys de treball editorial. Si aquest és el cas, he de dir amb orgull, potser amb petulància, que el Consell no va errat. El mosaic és certament esplèndid. Tanmateix, un mosaic, un trencadís, es va construint amb peces de diferents formes i colors, amb tesseles de materials preciosos que cal col·locar sobre un llit d'aglomerant amb un disseny prèviament establert. És la qualitat intrínseca d'aquestes tesseles, que no he fet jo, allò que fa l'excel·lència del mosaic, i no el treball de l'artesà que situa les peces sobre el disseny previ, que és la que ha estat i és la meva feina. Aquest disseny previ sobre el llit d'aglomerant tampoc no l'he fet jo. És el resultat d'una feliç circumstància personal. Vaig tenir la sort de començar la meva vida editorial a Ariel, una casa dedicada a l'edició de llibres d'altíssima qualitat intel·lectual. Allí vaig conèixer un grup d'acadèmics que representaven la voluntat de reprendre la tasca cultural pròpia de l'època republicana, estroncada pel cop d'estat feixista i per la Guerra Civil. Entre ells, Josep Maria Calsamilla, Joan Reventós, Àngel Latorre, Fabià Estapé, Salvador Giné o Jordi Nadal, també doctor honoris causa per aquesta universitat, qui em va introduir a la història econòmica i em va fer traduir el primer llibre de l'historiador italià Carlo Cipolla a Espanya. També vaig conèixer Ariel un jovencell, però ja savi, Francisco Rico, que acabava de tornar dels Estats Units. De tots ells, dos col·laboradors externs d'Ariel, a qui aleshores només munia la militància antifranquista comuna, van ser fonamentals per a la meva educació intel·lectual i fins i tot sentimental. Estic parlant de Manuel Sacristán i de Josep Fontana. Del primer, un dels filòsofs més importants del segle XX, vaig aprendre a pensar lògicament i a entendre que el treball intel·lectual comporta una gran responsabilitat personal, a la que em referiré més endavant. Del segon, un dels historiadors més importants del segle XX, ho vaig aprendre gairebé tot. Josep Fontana, professor d'aquesta casa, fundador de l'Institut d'Història Jaume Vicens Vives, mort només biològicament ara fa 14 mesos, va ser, al llarg de prop de 50 anys, el mestre i l'amic que tothom voldria tenir.
No he explicat mai públicament com va ser de generós amb mi Josep Fontana en aquells temps. Tot i que ell no ensenyava a la meva facultat de la vella Universitat de Barcelona, li vaig demanar si voldria dirigir la meva tesi de doctorat. De seguida va dir-me que sí i va començar a treballar amb mi, introduint-me a l'estudi d'autors que m'havien d'influir i que amb el temps acabaria editant en castellà. Ernest Labrús, Pierre Vilar, Eric Hobsbawm, Frank Darbal, Edward Palmer Thompson. En tot el seu entusiasme i de la seva generositat, Fontana va proposar-me d'anar a treballar com a professor ajudant seu a la Universitat Autònoma de Barcelona el curs 1976-1977, quan ell acabava de deixar la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de la Universitat de València. L'oferiment era molt generós, certament, però jo tenia altres plans. Feia mesos que buscava financiació per fundar una nova editorial on pogués editar els llibres que Ariel no podia o no gosava publicar per por de la censura. Érem en 1975 i tothom veia amb esperança la fi imminent de la dictadura. De manera que fent el cor fort vaig anar a veure Fontana i li vaig explicar una mica compungit els meus projectes que anul·laven els seus. Ho entenc perfectament, va dir-me. No et preocupis, perquè la història també se la pot servir des del món editorial. El meu mestre ho va fer. I tot seguit se'm va oferir ajudar-me en tot el que pogués a tirar endavant la nova editorial. Mai al llarg de 50 anys, mai, no va fer-me cap retret per haver deixat penjada la tesi i per haver-lo deixat penjat a ell. Uns mesos després d'aquesta conversa naixia Crítica, que va publicar els seus primers llibres d'història a l'octubre de 1976, justament quan jo hauria hagut de començar el curs universitari com a ajudant seu. La idea de la història que jo m'havia anat construint abans de conèixer Fontana responia a la línia de l'escola francesa dels Annals, aleshores de moda. A la universitat, Emili Giral m'havia fet llegir els Combats pour l'histoire de Lucien Febvre i també Le roi thaumaturge de Marc Bloch. Un text del primer va posar-me davant dels ulls un panorama que jo ja havia entrevist o intuït. Deia, Febvre, la història cal fer-la amb tot allò que l'historiador troba, amb paraules, amb signes, amb paisatges i amb teules, amb rocs i males herbes, amb eclipsis de lluna i cabassades de cavall. En una paraula, amb tot allò que pertanyent a l'home, depèn de l'home, serveix l'home, expressa l'home i les seves formes de ser. Era aquesta apel·lació a una història total el que m'interessava, tot i que no vaig comprendre ben bé les seves implicacions fins que no vaig conèixer Fontana i més tard Pierre Vilar. Tanmateix, la meva concepció de la història no era la de Febvre ni la de l'escola francesa. Per mi, la finalitat última de la història, més enllà d'estar d'acord en usar tots els materials per fer-la, era l'entera comprensió del món. Pensava aleshores, i ho segueixo pensant ara, que tot el coneixement humà forma part de la història. La filosofia, l'economia, la política, el dret, la lingüística, les ciències físiques i biològiques. Perquè les conquestes de l'esperit humà, és a dir, la transformació del món material per mitjà del treball, no són més que història de la humanitat mateixa. Història de la realitat que canvia i evoluciona. La ciència històrica, almenys la que jo estimo, no és una ciència freda. És una eina per a la formació d'una consciència crítica que, com va deixar escrit Fontana, serveixi per explicar els problemes essencials dels homes i les dones del nostre temps i que aporti alguna ajuda per resoldre'ls. Deixem la mera erudició per als acadèmics i les commemoracions per als polítics i per als bisbes. En la meva condició d'autor, he tractat de ser fidel a aquesta concepció de la ciència de la història. Ara s'entendrà potser
que jo hagi tractat de construir el meu mosaic editorial amb tota mena de peces, amb les millors tesseles del coneixement que he pogut aplegar. És per això que he publicat tants llibres d'història, esclar, però també de filosofia, de política, d'economia, de filologia, de ciència, fins a arribar a més de 2.000 títols d'autors inoblidables per mi, com ara Ramon Carande, Jean Piaget, Ludwig Wittgenstein, Marcel Bataillon, Marc Bloch, Rita Levi-Montalcini, Noam Chomsky, Manuel Azaña, Vere Gordon-Childe, Umberto Eco, Américo Castro, Stephen Hawking, John Galbraith, Ludovico Gimonat, John Maynard Keynes, Pierre Vilar, Fernando Lázaro Carreter, Josep Termes, Richard Feynman, Julián Zugazagoitia, John Elliot, Adela Cortina, Jordi Nadal, Gabriel Jackson, José Carlos Mainer, Edward Thompson, Stephen Gould, Henry Kamen, Amelia Valcárcel, Albert Sobul, Ernest Lluch, Julián Casanova, Eric Hobsbawm, Aurora Ejido, Ronald Fraser, Emilio Lledó, Ian Gibson, Borja de Riquer, Paul Krugman, Maria Dolores Albiach, Anthony Vivor. Amb aquests autors i els molts altres que no citaré ara, jo aspirava a oferir amb el meu mosaic una determinada interpretació del món, sí, però també creia i crec que la conformació plural del mosaic permetria reflexionar sobre la possibilitat de canviar-lo. Però si algun mèrit té aquest mosaic que representa la meva vida d'editor, aquest mèrit rau en d'altres. En primer lloc, i per damunt de tot, en l'esforç dels treballadors i col·laboradors d'Ariel i de Crítica, alguns dels quals veig aquí avui amb gratitud i afecte. Us prego, em perdoneu, si no puc citar ara tots els vostres noms, perquè són molts, però no oblido del de ningú. Després, en la col·laboració de Josep Fontana, òbviament, però també en un grup de professors universitaris, els quals us demano, em permeteu retre homenatge avui aquí. Manuel Sacristán, qui s'ocupava d'editar les obres de Marx i Engels. Francisco Rico, senyor de la filologia i dels clàssics de la literatura espanyola. Maria Eugènia Huguet i Domingo Plácido, responsables d'arqueologia, prehistòria i història antiga. Julio Valdeón, d'història medieval. Julio Segura, d'economia. Victoria Camps, d'ètica i filosofia. José Manuel Sánchez Ron, de física i cosmologia. José Manuel Blecua, d'ensenyament secundari. Tots ells, també, autors de Crítica. Si aquests savis garantien la qualitat de les tesseles, també és cert que em servien com a referents en les meves relacions amb el món editorial internacional. A les reunions de treball privades que en aquella època feliç fèiem alguns editors durant les fires del llibre de Frankfurt o Londres, jo practicava l'art d'això que els anglesos en diuen name dropping, és a dir, fardar de col·laboradors. L'editor André Schifrin de Pantheon Books, que juntament amb la Fanchita González Valle de la Découverte Maspero, Renato Zangari, d'Editori Reuniti i jo constituíem aquell grup d'afinitats electives, va arribar a dir-me que el Consell Editorial de Crítica tenia una alçada intel·lectual superior a la dels consells de les mítiques editorials Einaudi o Gallimard, que ell coneixia molt bé. Així s'explica, per exemple, que, com acaba de dir el professor Albareda, Crítica fos triada immediatament per representar la cultura espanyola en un projecte conjunt de 5 editorials europees per col·laborar a la construcció cultural d'Europa, juntament amb la italiana La Terza, la francesa Les Éditions du Seuil, l'anglesa Basil Blackwell i l'alemanya Bach Verlag. La col·lecció dirigida per l'historiador medievalista francès Jacques Le Goff va iniciar-se el 1993 en la publicació simultània en 5 llengües d'obres com ara La búsqueda de la llengua perfecta d'Umberto Eco, L'Europa de la il·lustració d'Ulrich Imhoff, Les revolucions europees de Charles Tilly, La història de la població europea de Massimo Livivacci o Europa ante l'espejo de Josep Fontana, obra aquesta que es va traduir a més d'una dotzena de llengües i que va donar a conèixer el meu mestre fora de les nostres fronteres. He dit
que he estat molt afortunat en el desenvolupament de la meva tasca d'editor. Hauria d'haver dit també que aquest treball ha estat una benedicció per mi, perquè, entre altres coses, m'ha permès conrear l'amistat i, si em perdoneu la presumpció, també l'afecte d'alguns gegants de la historiografia mundial. De Pierre Vilar, d'Eric Hobsbawm, d'Edward Thompson, de Gabriel Jackson, de John Eliot, d'Henry Kamen, de John Lynch, d'Ian Gibson, de Ronald Fraser, d'Anthony Beaver. De tots ells, vaig aprendre de manera informal, en trobades, dinars o a través de la correspondència. Era un temps en què ens escrivíem cartes, no fa tants segles. Potser sense que ni ells tan sols s'adonessin d'aquest mestratge. Aquest mestratge ad libitum no va ser, però, cap obstacle per a crear una certa complicitat en una visió del món més o menys compartida, salpebrat el rigor analític de les converses sobre història per un distanciament irònic que de vegades virava cap a un improbable cinisme, única defensa, potser, de qui ens sabíem perdedors en un món que rebutja el pensament. Però no hi havia cap aristocratisme intel·lectual en això, ben al contrari. Sempre es produïa una certa transferència de quotidianitat. Recordo un dia a París, quan després de dinar a prop de la Sorbona, Pierre Vilar em va convidar a fer un cafè a casa seva per continuar amb la xerrada que havíem encetat sobre el pecat que un historiador mai no ha de cometre. Vivia a Vilar al Quai de la Rapée, a la rive droite del Sena. Des del seu balcó em va fer notar un esplèndid edifici enfront mateix de casa seva, però a l'altra banda del riu, a la rive gauche. Sap qui vivia en aquella casa? Vaig zibar-me d'un cop. Jo maldava per localitzar en la meva memòria el nom d'algun possible historiador, com ara Labrusse o Simian, però en adonar-se del meu astorament, Vilar va dir-me amb un somriure murri i a cau d'orella: la guapíssima Michelle Morgan. Recordo també que en una trobada a Madrid, Eric Hobsbawm, que m'explicava per què ell no havia abandonat el Partit Comunista després dels fets d'Hongria de 1956. Tot de sobte es va aixecar i em va dir que tenia gana, que ja era hora de dinar i que volia menjar perdius. Era la una i jo vaig dir-li que si s'adaptava a l'horari espanyol em comprometia a portar-lo al restaurant que feia les millors perdius estofades d'Espanya. El restaurant era Toledo, de manera que vam agafar un taxi cuita corrents i a les tres arribàvem a casa Adolfo. Hobsbawm va disfrutar tant de les perdius que no va badar de boca amb tot el dinar. En sortir al carrer, en sortir al restaurant, es va aturar i tot d'una se'n va llançar els braços per mostrar-me el seu agraïment. Ell, el britànic més tocat i posat que he conegut a la meva vida. Temps després ens vam retrobar a Barcelona i jo, que m'havia oblidat totalment d'aquell episodi culinari, me'l vaig endur a dinar per festejar-lo, el que passava per ser el millor restaurant de marisc de la ciutat. Hobsbawm llegia i rellegia la carta, girant-la del dret i del revés, mentre el cambrer s'estava al seu costat ja una mica neguitós. Tot d'una, el vell historiador va preguntar-me: «How do you say partridge in Catalan?» En el pròleg de presentació del gran diccionari enciclopèdico Grijalvo, que en la meva inconsciència de joventut vaig gosar dirigir, Jorge Luis Borges va escriure: «Hay quienes no pueden imaginar un mundo sin pájaros. Hay quienes no pueden imaginar un mundo sin agua. En lo que a mí se refiere, soy incapaz de imaginar un mundo sin libros». I si hi ha d'haver llibres, hi haurà editors. Tal vegada els avenços tecnològics o les condicions del mercat modificaran el seu treball, però no la seva funció social, ni tampoc les seves responsabilitats d'ordre econòmic i cultural, ben evidents, però sobretot la seva responsabilitat personal. Va haver un moment a la vida de crítica en què es deia a les universitats que aquesta editorial feia o desfeia els catedràtics d'història.
era una exageració evident, però no una falsedat total. Quan jo prenia la decisió última de publicar una tesi doctoral o una investigació madura, sabia que podia ajudar l'autor en la seva carrera universitària. I quan decidia no publicar un original, era molt conscient no només de la decepció que causaria en l'autor, sinó també que podia perjudicar-lo en el seu treball acadèmic. Aquesta és la mena de responsabilitat personal a què em referia i que jo mai no he defugit, hagi encertat o no. L'editor de llibres de ciència necessita una axiologia. El que és valuós, estimable, digne de ser honrat, segons que ho defineixen els filòsofs. Però aquesta axiologia que necessita, ell no està en condicions d'interpretar-la tot sol, perquè ningú no posseix tots els coneixements i per això necessita el concurs dels especialistes. I jo n'he tingut els millors, com ja ho he dit. Però sembla evident que aquesta mena d'editor necessita també una ètica i una estètica si és que vol construir un mosaic sòlid i obert que aguanti el pas del temps i que construeixi futur. Perquè aquest mosaic editorial és com el vel de Penèlope, cal recomençar-lo cada dia. Quan el 2009 vaig fer 65 anys, els meus socis van decidir que m'havia arribat l'hora de la jubilació. Pobres, no sabien que no hi ha manera de jubilar la passió editorial. Així doncs vaig reprendre la tasca d'anar posant més tesseles al mosaic de la meva vida d'editor, ara sota l'advocació de passat i present. En realitat ha estat molt fàcil. Les peces m'han arribat de seguida embolcallades en els llaços de l'amistat i de la complicitat. Fontana el primer, naturalment, però també Antoni Víbor, Jordi Maluquer de Motes, José Manuel Sánchez Ron, Ramon Villares, Chris Wickham, Bartolomé Clavero, Ricardo Robledo, Jordi Nadal, però també de nous autors que volen construir futur. Marcus Gabriel, Sean Carroll, Juan Carlos Losada, Lawrence Krauss, David Jou, Eduardo González Calleja, Neil Follner. Un cop més, com veieu, els déus del llibre em somriuen i m'afalaguen. Ara, valent-se de la Universitat Pompeu Fabra, com només ells ho poden fer, em conviden per dir-ho en versos de Joan Brossa, a pujar al pedestal amb altivesa i jo sense sortir de la sorpresa. Moltes gràcies.